una banda, a un puesto, y m'ha dit velletado. Com, i m'ha tractat de velletado, m'ha dit que era un arbre. Ara farem una cançó del llargo, a veure del llargo. Bé, ell diu que és del llargo, com que no està mai d'acord, jo crec que no ho és, però bé. Farem una cançó del llargo, que la van trobar al monestir, com deia l'altre català, que sou investigador. Al monestir, eh? Ara, exacte, és una cançó del segle XV, davant de Crist. Exacte, i és, perquè és una versió dels pajaritos, però a la mallorquina. Per ritme, molts creïn que és una lloca.